En nom de la Diputació, benvinguts i benvingudes a l'acte de lliurament del 20è Premi Turístic Internacional Pica d'Estats de Premsa, Ràdio, Televisió i Internet. Són molts anys i realment aquests anys, simplement mirant el llibret que vostès tenen i repassant la quantitat d'obres que s'han presentat de països, 22 països, 450 mitjans de comunicació que s'han presentat, 2.568, si no m'equivoco, treballs presentats, demostra la salut i sobretot la importància internacional d'aquest premi. S'ajusten